Anem al punt 3 del temari, propietats de les potències, i recordarem algunes propietats que segurament ja coneixeu. Per exemple, potència d'exponent 1, quan tenim una base elevada a 1, donaria sempre la mateixa base. Per exemple, si tenim 1.000.000 elevat a 1, ens donaria 1.000.000. Si tenim 5 elevat a 1, ens donaria 5. 4 elevat a 1 donaria 4, sempre la mateixa base. Normalment, l'elevat a 1 no s'acostuma a escriure. Per tant, si no hi ha res, ja considerem que el número està elevat a 1. Potències d'exponent 0, qualsevol base elevat a 0 ens donaria sempre 1. És a dir, a elevat a 0 donaria 1. 1.000.000 elevat a 0 donaria 1. 5 elevat a 0 donaria 1. Si voleu, després a classe us explico per què. En quant a potències d'exponent negatiu, una potència que tingui un exponent negatiu, l'únic que ens està dient és que hem de fer la inversa. És a dir, el que ens diu aquest negatiu és que en realitat la potència no estaria al numerador a la part de dalt, sinó que estaria al denominador a la part de sota. És a dir, si nosaltres tenim 2 elevat a la menys 1, això seria igual a 1 partit per 2 elevat a 1. 1 partit per 2. D'acord? Si tenim, per exemple, no ho posa, però si tenim, per exemple, 2 elevat a la menys 2, això seria equivalent a 1 partit per 2 elevat a 2. D'acord? Elevat al quadrat. És a dir, un quart. Sempre que tingueu un negatiu, el que heu de fer és 1 partit per i la mateixa potència que tingueu, però ara ja amb exponent positiu, i la solucioneu. Anem a multiplicació o producte de potències amb la mateixa base. Quan tenim multiplicació de potències amb la mateixa base, el que fem és deixar la mateixa base i sumar els exponents. Per exemple, si tenim 3 al cub per 3 al quadrat, podríem deixar la base, que és 3, i sumar els exponents, 3 més 2, 5. I a partir d'aquí fem el càlcul. 3 elevat a 5 seria 3 per 3, 9, per 3, 27, per 3, 81 i per 3, 243. En canvi, quan tenim una divisió de potències amb la mateixa base, el que fem és deixem la mateixa base, d'acord? A elevat a m dividit entre a elevat a n, deixem la mateixa base i restem els exponents. Aquí teniu un exemple, 3 elevat al cub dividit entre 3 elevat al quadrat, restaríem 3 menys 2, que ens quedaria 1, ens quedaria 3 elevat a 1, que ja sabeu que val 3. Per tant, quan multipliquem potències de la mateixa base, sumem els exponents, i quan dividim potències amb la mateixa base, restem els exponents. Potència d'una potència, és a dir, si tenim una expressió com aquesta, elevat a n elevat a m, el que fem és deixar la base i multiplicar els exponents. Per exemple, 3 al quadrat elevat al cub seria 3 elevat a 2 per 3, és a dir, 2 per 3 que donarien 6, per tant 3 a la sisena. I a partir d'aquí fem el càlcul, 3 per 3, 9, per 3, 27, per 3, 81, per 3, 243, per 3, 729. D'acord? Per tant, multiplicació de potències amb la mateixa base, sumem els exponents, divisió de potències amb la mateixa base, restem els exponents, i potència d'una potència, multipliquem els exponents. Què passa si tenim una multiplicació de potències amb el mateix exponent? Doncs que podem expressar-la, no és obligatori, però podríem expressar-la d'aquesta manera, com a per b i tot elevat a m. D'acord? En aquest cas tenim 3 al quadrat per 5 al quadrat, també ho podria expressar com 3 per 5 al quadrat. I si vull calcular d'aquesta manera, doncs 3 per 5 serien 15 i 15 al quadrat, que serien 15 per 15, ens donarien 225. Si tenim una divisió de potències amb el mateix exponent, podríem fer el mateix que hem fet aquí. És a dir, si tinc a elevat a m dividit entre b elevat a m, això ho puc expressar com a dividit entre b i elevat a m. Aquí tenim un exemple, 10 al quadrat dividit entre 5 al quadrat, com que tenim el mateix exponent, ho puc expressar com 10 dividit entre 5 i elevat al quadrat. I aquesta potser sí que és més fàcil a l'hora de fer càlculs, és una bona opció, que només podem fer això sí si tenim el mateix exponent. 10 dividit entre 5 donaria 2 i 2 al quadrat és 4. D'acord? Bueno, a partir d'aquí tindreu exercicis on practicar totes aquestes propietats. Us he posat uno ahí en plan heavy, seria aquest càlcul d'aquí. Jo us recomano que quan tingueu això, doncs aneu a poc. Per exemple, ataquem l'interior del parèntesis i 2 al cub per 2 al quadrat, tenim la mateixa base i és una multiplicació de potències amb la mateixa base. El que podem fer és 3 més 2, que donaria 5. D'acord? Aquí ho teniu, 2 elevat a 5.
I a la part de sota, fixeu-vos que tinc una potència d'una potència, puc deixar la base i multiplicar els exponents, per tant em quedaria 3 elevat a 6. I la resta ho copio igual. Molt bé, ara calcularé aquesta potència d'una potència i aquesta potència d'una potència que tinc al denominador. Per fer-ho, el que he de fer és, recordeu, potència d'una potència he de multiplicar els exponents. Per tant, 2 elevat a 5 elevat a 5 donaria 2 elevat a 25, 5 per 5, 25, i 3 elevat a 5 elevat a 5, perquè fixeu-vos que això afecta als dos, està entre parèntesis, 3 elevat a 5 elevat a 5 donaria 3 elevat a 25, perquè 5 per 5 són 25. I el denominador el mateix, 7 per 2 donaria 14 i 6 per 2 donaria 12. Calcularíem ara al numerador les potències que tinguin la mateixa base, multiplicacions de potències amb la mateixa base, sumem els exponents, per tant, 2 al cub i 2 a la 25 donarien 2 a la 28, i 3 a la quarta i 3 a la 25 donarien 3 a la 29. D'acord? I per últim, recordeu que aquesta ratlla de fracció d'aquí és una divisió. Divisió de potències amb la mateixa base, el que hem de fer és restar els exponents. 28 menys 14, que donarien 2 elevat a 14, i 29 menys 12, que ens donarien 3 elevat a la 17. Aquest càlcul no cal fer-ho, evidentment, perquè sortiria molt gran, ho deixeu en forma de potència. D'acord? Doncs fins aquí les propietats de les potències. Al proper punt parlarem de les potències de base 10.